en Paula. Paula es... Es la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes, que continúe siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informativo. Vaga de recollida de CEM a Oliva, contenidors plens i queixes de veïns i negocis. En què gastarà Gandia els seus últims estalvis? Segona jornada de vaga de recollida de FEM en Oliva i ja es veuen les primeres conseqüències. Contenidors plens de residus i queixes de veïns i propietaris de negocis. Esta imatge que estamos viendo nunca se ha visto y está perjudicando para la imagen, para el turismo e incluso para la convivencia de los que vivimos aquí y más los pobres de los bares están soportando olores tremendas y ya no es eso, que ya se ven cucarachas y si esto se alarga pues se verán hasta ratas y esto deben solucionarlo pronto porque esto así no puede seguir. Em sembla que les huelgues pues, sempre estan bé perquè afavoreix la gent que la fa, però no em pareix correcte que en la fecha que estem i la insalubritat, han vist que el meu carrer, no vaig dir nom, no es pot passar un olor a putrefacte. Entonces tenien que haver uns servicis mínims que continuen la huelga, perquè em pareix correcte i molt bé, perquè afavoreix, però que també no tinguin que pagar el resto el que està passant. Este matí s'ha celebrat en l'Ajuntament d'Oliva una nova reunió per conèixer l'estat de la qüestió. L'alcaldessa del municipi, Yolanda Pastor, assegura que el govern local no té capacitat de negociació perquè este servei és una contracta que presta una empresa privada. Els treballadors de la replegada de FEM tenen un contracte, un conveni laboral en vigor, hasta l'any 2027, que van aprovar els sindicats, que jo ahir a les sindicats vaig dir on estaven vostès, quan es van fer els plecs, que jo avui tinc que gestionar, que vaig votar en contra de la legislatura passada, que ens portava això, on estaven entonces els sindicats quan tenien que haver reivindicat aquest dret que tenen a un increment de sou, perquè els costos estan calculats en un contracte que es va aprovar l'1 d'agost de l'any 2023, en el que nosaltres, quan va canviar el govern, estem posant en marxa. L'Ajuntament de Gandia ha tret els últims 2,5 milions d'euros que tenia com a estalvis, en el que es denomina romanent de tresoreria, per a dedicar-los a diferents inversions que precisa la ciutat. Destaca el milió d'euros que s'afegeix al desenvolupament de l'urbanització del polígon Sancho Llop, una prioritat per al govern local que començarà a prendre forma a partir de setembre. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, també ha donat compte dels 200.000 euros que es dedicaran per a sufragar una nova edició del xec cultural escolar. 130.000 euros serviran per habilitar un nou pàrquing de 225 places al costat del nou Palau de Justícia, en Santana. També diverses partides dedicades a l'àmbit esportiu. 100.000 euros a la compra d'un centre social per al districte de Venècia. Fins i tot 35.000 euros per a reformar i dotar de nou ús als baixos del consistori gandià. Rematar aquestes obres, ja ho hem dit moltes vegades, sabeu que va a influir de manera molt decisiva en el potencial econòmic de la nostra ciutat, perquè va constituir-se com un espai d'oportunitats de primer nivell. I, a més, ho serà lligat a la implantació d'empreses del sector sociosanitari, que sabeu que tenen una alta capacitat d'atraure talent i de crear llocs de treball d'un alt valor afegit. La primera tinenta d'alcalde, Alicia Izquierdo, ha explicat a quines qüestions dedicarà el mig milió d'euros que s'ha reservat per assumptes vinculats a les delegacions que controla Més Gandia, amb projectes tan destacats com el de la planta de biomassa, que s'instal·larà en Marxuquera i que permetrà que Gandia siga la primera ciutat de la Comunitat Valenciana de crema zero. La il·luminació de part del llenç de muralla de Gandia i del Moravit, així com la seva musealització, la preparació a Gandia de la propera edició dels Premis Ovidi Montllor, a més de la producció de cigales, gràcies a una iniciativa d'aquicultura sostenible, d'acord amb el campus de Gandia, completen les actuacions previstes.
La construcció, jo crec que de la planta de biomassa és directament una de les més importants. Anem a destinar dels fons municipals 125.000 euros en un projecte molt més gran que ja hem explicat en diverses juntes de districte i que ja portarem a terme quan el projecte estiga tancat per part de la conselleria que hem rebut un cofinançament per a aquest projecte. Gandia passa avui una rutinària inspecció sobre els criteris que compten per a obtindre la bandera blava, un guardó que analitza aspectes com ara la qualitat de les aigües de bany, la seguretat o instal·lacions i serveis prestats als banyistes. Doncs bé, de tot això han pres nota avui els inspectors en la platja de Gandia. Han recollit tots els informes sobre els que han estat treballant els professionals de Creu Roja Gandia, que són els encarregats del servei de salvament i socorrisme en les platges de Gandia. Recordem que la platja Nord compta amb bandera blava des de 1987, any en què va començar a otorgar-se anualment, i després se va sumar la de la UIR. La concessió es revisa cada any. Una miqueta tot, no? Vull dir que ens demanen, va, a veure què és el que teniu ací, justifiqueu-me que està tot revisat i a data i conforme ha d'estar, i després fem un poc una visita als diferents espais per revisar també tots aquests materials que tenim repartits estructuralment al llarg de les platges de Gandia. Els responsables de Creu Roja Gandia acompanyen els inspectors a visitar les diferents instal·lacions en la platja, com ara els diferents punts de bany accessible. Hem aprofitat per conèixer un primer balanç per part de Creu Roja d'estos quasi dos mesos de temporada alta d'estiu en la platja de Gandia. Un estiu amb molta gent, una afluència molt alta, cada vegada més, encara que sembli quasi impossible, i amb molta calor. Recordar un poc que la gent s'ha d'hidratar, no passar hores extenses en l'arena. Pel que fa a estat del mar i pel que fa a banderes i tot el tema, un poc en la dinàmica habitual, no és un estiu ni de moltes roges ni de moltes verdes, el percentatge habitual. Pel que fa a incidents, tampoc, de moment, dins de la dinàmica també. Gandia comença amb els preparatius de la Fira i Festes. Ja s'ha presentat el cartell anunciador, obra de la il·lustradora Margarida Rizzio. I amb aquest cartell es confirmen les dates en les quals enguany se celebraran les festes de Gandia. Serà del 27 al 30 de setembre, dia en què se realitzaran els actes en honor a Sant Francesc de Borja. Enguany s'ha volgut avançar la presentació d'aquest cartell perquè es puga promocionar ja a la platja. És el primer pas de cara a la Fira i Festes, i enguany encara hem volgut que fora un poquet més prompte que la resta dels anys, perquè, bé, com sabeu, l'aposta que estan fent des de turisme, de l'Ajuntament de Gandia, és aquest binomi cultura-turisme, política festiva-turisme, aquest Gandia a la mar que ens hem endut el tio de la porra i que anem ensenyant-los les nostres tradicions als nostres visitants perquè puguem visitar-nos al llarg de l'any i així fidelitzar-nos al públic. Pensa que este és un pas més. Pel que respecta al cartell, la il·lustradora de Gandia, Margarida Rizzio, destacava que s'ha inspirat en els records de la seva infància. En el moment que em van proposar el projecte, jo sempre, la meva intenció va ser enfocar-ho des de lo que, quina era la meva visió, de lo que a mi me marcava de la figura del tio de la porra, no? I a mi sempre lo que més m'ha marcat era la sensació que té el personatge de ser una figura que va com arreu de Gandia fent de les seues i portant l'alegria per a començar a sentir les ganes de les festes. Frutas Amador patrocina els esports. La instal·lació de la nova gespa del Guillermo Lau està pràcticament acabada. No es descarta que a finals d'esta mateixa setmana ja es puguen entrenar en l'estadi els jugadors del juvenil del Club de Futbol Gandia. Per això seria necessari el permís de l'arquitecte i que s'acabe abans la instal·lació del rec. En qualsevol cas, si no és esta setmana, la propera segur que ja es podrà utilitzar la gespa. Per cert, també van a canviar-se en l'estadi Guillermo Lau les porteries i les banquetes. També va a molt bon ritme la reforma del pavelló municipal. La intenció és que el nou parquet es puga utilitzar a mitjans del mes d'agost per a que així l'Units pel Bàsquet Gandia puga fer la pretemporada en el pavelló Isma Cantó. Si no s'acaben a temps les obres, l'equip d'Alejandro Mesa haurà d'entrenar en el pavelló del Raval. Estem parlant només del parquet perquè la reforma dels vestidors del pavelló municipal encara necessitarà alguna setmana més. Igual passa amb la sala d'halterofília. Les obres en este cas eren molt més complexes i no estaran finalitzades fins a principis del mes de setembre. Frutas Amador patrocina els esports.
pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.